Aquest exercici és per estirar la zona posterior de la cama i a la vegada farem una mica de mobilització també del sistema nerviós. Ens fiquem panxa en l'aire, amb els peus a la paret, les cames ben estirades, els braços en posició al costat del cos còmodes, les espatlles ben arrepenjades, el cap en línia i un cop trobem una posició on notem una mica d'estirament a la cara posterior, l'únic que hem de fer és petits moviments dels peus cap a nosaltres i descansar. Moviments petits dels peus cap a nosaltres i descansar. En aquest exercici es tracta de mobilitzar tota la zona pèlvica. En una posició relaxada es tracta de moure les cames cap a un cantó i cap a l'altre, deixant caure el pes de manera constant però rítmica. Aquest és un exercici per continuar mobilitzant la zona pèlvica i es tracta de fer un moviment en rotació anterior de la cintura, de la cadera, i en rotació posterior. Igual que abans, un moviment constant i rítmic. Aquest exercici té una mica de component de força, però es tracta també de mobilitzar amb control l'extremitat inferior i la superior amb un bon control de la zona abdominal. De manera lenta però progressiva anem a aixecar una cama i un braç de manera que quedin a l'horitzontal i ho fem amb el cantó contrari. Aproximadament el ritme és d'uns 2 segons. Compto 1, 2, canvio, 1, 2, canvio. L'últim exercici és un estirament de tota la zona de l'esquena, molt senzill, tan sols anem a estirar els braços endavant i deixem caure el cul sobre els talons i deixem que relaxi l'esquena i s'estiri.